A Morabanc volem demostrar el grau de compromís que tenim amb cadascun dels nostres clients. Per això hem creat la Carta de Compromís de Morabanc. Una carta que només ens compromet a nosaltres i et beneficia a tu. A què ens compromet aquesta carta? A moltes coses. Entre d'altres, ens comprometem a assignar-te un gestor personal altament qualificat i en contínua formació. Ens comprometem també a que aquest gestor sigui puntual, amable i sempre fidel als valors de Morabanc. Respecte per la legalitat, ètica professional, innovació i transparència. Ens comprometem a ser proactius i a fer-te propostes interessants. Ens comprometem a treballar fort perquè obtinguis els millors resultats i a rectificar ràpidament si ens equivoquem. I el més important, ens comprometem a signar aquesta carta i a respectar-la perquè estiguis tranquil. Si vols conèixer la resta de compromisos, vine a les nostres oficines i t'ho expliquem. Morabanc.